De este río tan espectacular y estamos aquí pues, bueno, en els maeros y la maera del Súquer con Diem, Lucas, ¿no? Lucas, sí. Lucas, ¿qué tal? Comentar un poquito, andamos un poquito importante, ¿no? Mantener las tradicions, ¿no? Home, el nostre objectiu és bàsicament mantenir la tradició que es va deixar fa milers d'anys i pues, intentem restaurar-la, perquè abans els rius eren com carreteres que duien troncs per a carregar les coses, ara pues, estan les carreteres i tot, i pues, que nosaltres intentem restaurar aquesta tradició. Molt bé. Molt important també el que s'impliqui la gent jove, no? Perquè les tradicions passen any rere any, la gent més major, que és més major, si no hi ha joves que no es dediquen, així és que donar-los l'enhorabona i és molt important que la gent jove com vosaltres s'implique, no? Sí, clar, així som molts joves, cada vegada som més. Este any som vora 30 o així, i clar que és bo que hi hagi més gent i que cada vegada siguem més, perquè així també queda més bonic. Molt bé. Bueno, pues així tenim també una guapíssima xiqueta, tan important també que les dones, les xiquetes també se vagin incloent i vagin participant, bueno, un poquet valenta. Conta'm un poquet la teva experiència. En el meu primer any baixant troncs, però l'any passat sí que vaig estudiar un poc a baixar els altres, Que les dones i les xiques també s'incorporen a totes les festes i tradicions, poquet a poquet, cada vegada més organitzat. sí, Molt bé. Bueno, pues l'última pregunta que vos faig és què dius a tota la gent que no coneix la manera de seguir? les apunte, que és una molt bona experiència i Molt bé, perfecte. Bueno, hi ha algun moment en què siga un poquet pues, més arriscat, que ho passi un nen o tal, o com s'ha de prenar això? De pares a fills, a més, com això? Això és l'experiència que te fa baixar molts anys al riu, perquè en el primer tram sí que n'hi ha un poquet de correntat i de pedres, però bé, mai hem tingut cap accident i és un tram també molt bonic de viure i això és una experiència que és molt xula d'estar aquí i viure. Bueno, i l'última, Luca, també, l'homenatge, d'alguna manera, també als vostres avantpassats, no? Jo sé que ton pare està propet a ser president. I No, segur, sí, ja ho és. Ja ho és, per això. I que segur que n'hi ha pues, avis i molts avantpassats que ja feien això i també és un homenatge bonic per a ells i sobretot també una tradició que és bé interès cultural immaterial, algo molt important també per a vosaltres. No? Així és, Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO. El van fer, el patrimoni ja el van fer fa 2 anys, quan la mare va complir 10 anys, i pues ara intentem com expandir aquesta cultura, fer-la arribar a més gent, i jo crec que ho estem aconseguint, perquè mira, ara tinguem que sigui una de Mallorca, que sigui un altre d'Aragó, que estem així juntant-nos més a més per expandir això. I per sempre estan tots convidats a l'últim cap de setmana de juliol a venir així al Súquer i a veure-vos, no? Sí, per favor, vingueu, que mos falta gent. I demà tinguem que... Espera, ja si tenim al president, pues que ens diga algo també les últimes paraules. President. Res, convidar-nos a tots a que vinguin a Antella i dir-nos que demà, el diumenge, 28 d'abril, anem a fer una experiència piloto, que és la primera maera infantil d'Antella. Important que s'implica també a la xicalla per a que vagi a créixer la tradició, no? Sí, perquè això és una activitat que es va perdre, desafortunadament, però que s'està restaurant en tota Europa com a element festiu, però la gent, la veritat, és que tenen experiències, són majors i necessitem de sang jove perquè això reflote. Pues que visquen les tradicions, enhorabona i moltíssimes gràcies, president. Vinga, moltes gràcies a tots els espectadors. Gràcies. Molt bé, doncs va, perfecte. Gabriel.